O els Nebulosa, que porten la cançó més viral d'aquest Benidorm Fest, que es titula Borra. També hi actuaran els Mantra. La gala començarà tard, a 3:15 de la nit, i n'estarà pendent el nostre productor i enviat especial de RAC1 a Benidorm, Jordi Ramos. Tots els candidats saben que el secret de l'èxit de Blanca Paloma va ser la posada en escena, i per això molts asseguren que aquest any les actuacions estaran més treballades que mai. Per fer-ho, la televisió pública també s'ha esforçat per crear un plató cada cop més gran. Són 3.500 metres quadrats, llums d'última generació, 550 elements robotitzats i 680 metres quadrats de pantalla. José Luis Muñiz, director d'estudis y mitjans tècnics de Televisió Espanyola, diu que l'objectiu és el nivell internacional. Siempre pensamos que la resultante visual en la televisión sea de primer nivel como si fuera Eurovisión, aunque las dimensiones son más reducidas que las de Eurovisión, pero la espectacularidad sí que es verdad que pensamos en eso. Tanto quien hace el concepto del decorado como quien lo desarrolla realmente está pensando en que sea visualmente sea de primer nivel. La primera semifinal, com dèieu, serà 3:15 de la nit. Pues molt bé, dame 5 euros per hora. Avui participaran 8 artistes, els quals se'n classificarà la meitat. El sistema de votació és el mateix que el dels anys anteriors. Encara en música, Barcelona serà la primera parada de la gira d'Operación Triunfo 2023. Serà el dia 1 de juny al Palau Sant Jordi, amb la presentadora d'Hotel Genoa durant la novel·la Gala. Després, el dia 27 de juny, els concursants d'aquesta edició, que es pot veure a Prime Video, a Amazon, actuaran al Wishing Center de Madrid. Són les dues dates ja confirmades fins ara, però s'espera que en puguin afegir-se amb més. Avui a les 12 del migdia s'obre la prevenda exclusiva amb codi de les entrades per aquells que formen part de la comunitat d'Hotel, i demà també a les 12 del migdia pel públic general. 1 de juny, Palau Sant Jordi de Barcelona. Un Palau Sant Jordi que ahir va viure els 30 anys de carrera, la celebració, amb un concert de 3 hores, de Laura Pausini. Els assistents van assistir a la cita amb l'artista 5 anys després de la seva última visita a Barcelona. Pausini va cantar els grans èxits i va recordar moments de la seva vida projectant imatges del seu casament o explicant les dificultats que va tenir per quedar-se embarassada. Tot plegat mentre esquitxava els discursos amb paraules o frases en català. Els clàssics més esperats com Inolvidable, La Soledad o Se Fue. Se fue. Que també va viure en directe al Sant Jordi l'Albert Buscarons. La de Laura Pausini és una carrera d'èxit sostingut en el temps. 30 anys després de guanyar el Festival de Sanremo, el de nit va ser el concert més multitudinari que ha fet mai a Catalunya. Ningú la guanya a veu i a simpatia, i més enllà de la baladista que coneixem, mostra en algunes cançons una actitud rockera que va aixecar el públic de la cadira. L'hem vist presentant a Eurovisió, sent coach i jurat de talent shows. Nominada a l'Oscar i al Globus d'Or, va rebre el Premi a Persona de l'Any a l'última edició dels Grammy Llatins i acabarà aquesta gira al mític Madison Square Garden de Nova York. Fites històriques que agraeix als seus fans. Estamos aquí para repasar estos 30 años, ese resumen de los momentos más importantes que ha vivido con vosotros a mi lado. Pausini fa servir la música no només per parlar d'amor, també de la violència masclista, la crisi climàtica, el matrimoni igualitari i també ha tingut un record per Rafaela Carrà. La italiana és una artista compromesa i propera capaç d'aixecar una gira internacional com només fan les grans. Esperem que no tornin a passar 5 anys pel següent. I que els australians de Cat Empire s'afegeixen al cartell de l'Alma Festival de Barcelona. El 10 de juliol, en aquest
aquest festival que per segon any consecutiu se celebrarà al Poble Espanyol de Barcelona. Entre el 24 de juny i el 21 de juliol també hi passaran grups com els Queens of the Stone Age o Take That. Les entrades pel concert de The Cat Empire es posaran a la venda aquest mateix divendres, 2 de febrer, a les 10 del matí, a almafestival.info. almafestival.info. Parlant de música, avui visita al món RQ una de les cantants més populars al nostre país, la Busca. En català i té un èxit sobretot entre els més joves, avui a partir de Ilma Farelo, el nom real de l'artista, passará por aquest estudi per presentar-nos el seu nou àlbum Sexy Sensible que va publicar fa... ¿Recuerda cómo man siga pulsando el botón, digo, siga fumando